I mostrar-los el despreci més absolut cap a la seva actuació i la seva presència a Catalunya. I ha sigut, doncs, hem arribat, ens hem girat l'esquena, hem estat 10 minuts en silenci, amb les mans en l'aire, com a senyal de despreci, de rebuig absolut a la seva actuació, inclús a la seva presència a Catalunya. Els bombers seran sempre nostres!